El mercat municipal, tancat des d'aquest passat estiu, torna a ser de l'Ajuntament de Vic. Amb el suport de tots els grups, el ple d'aquest dilluns aprovava definitivament la resolució del contracte de concessió administrativa, que vencia el 2030, però que el consistori ha recuperat després de fer els tràmits per constatar que la societat que tenia la concessió, Mermovic, estava inoperativa. Es tanca així un procés iniciat el mandat passat, ja amb Bet Piella al capdavant de la regidoria de Comerç, que també encapçala en l'actual legislatura. La majoria de grups van reconèixer la tasca de Piella i de l'equip tècnic i jurídic del consistori en aquest procés. La regidora deia que l'actual mandat ha de ser el de la definició del futur mercat municipal, que l'equip de govern vol mantenir al mateix lloc que l'actual. Junts i Ara Vic, però, no descarten que la parcel·la de 10.000 metres quadrats aculli altres equipaments al costat del mercat. I ara tenim 4 anys per fer el nou mercat municipal, que no vol dir construir-lo. Jo vaig dir 4 anys per endreçar la situació administrativa i 4 anys per repensar el model. Nosaltres aquesta parcel·la no només l'hem ofert al CatSalut pel CAP, l'hem ofert a la UBIC, l'hem ofert a altres espais de formació perquè creiem que aquell espai tan ben situat dona per molt, no només pel mercat municipal o pel que hi vulguem construir, dona per altres coses. Bet Piella ho deia en resposta a les intervencions de l'oposició. Diversos grups van retreure al govern haver sabut a través dels mitjans de comunicació que l'espai del mercat és un dels que es planteja per poder construir el nou Cap Vic Nord. La CUP posava en dubte que l'executiu vulgui realment un nou mercat. Esquerra lamentava els terminis que es plantegen i Som-hi i Vic en Comú Podem es posicionaven en el debat encara no resolt de si l'actual edifici s'ha de rehabilitar o s'ha d'enderrocar. L'estudi de viabilitat tècnica i econòmica encarregat pel consistori biguetà ha detectat patologies greus a l'estructura de l'equipament. No creiem que tinguem un mercat municipal abans de 8 anys, perquè amb el pressupost ja es va veure ben clar que hi apostem poc, 700.000 euros em sembla que no serveix ni per fer l'enderroc. Per treballar proactivament perquè Vic torni a tenir un mercat municipal i perquè el tingui al mateix lloc, perquè l'Ajuntament es faci càrrec de la seva gestió i evitar tornar a ensopegar amb la mateixa pedra. Que seria bo i convenient i necessari per evitar entrebancs i disgustos polítics que s'actuï amb més tacte o es comparteixi més informació amb tots els grups de l'oposició, sobretot quan afecta amb aquestes infraestructures. Que el més factible seria enderrocar el mercat municipal. Aquesta és la línia que té el grup municipal de Som-hi, no? Tenim la sensació que seria possible rehabilitació si sapiguéssim realment quins usos hi volem donar. I aquest jo crec que és el principal problema, que no hi ha projecte. Bet Piella va assegurar que el debat sobre el model del nou mercat municipal tindrà en compte tots els grups de l'oposició i també entitats com Vic Comerç als veïns de la zona.